A ver, la previsió que se pot tindre al respecte de, la, de les que has anomenat, les xarxes d'obres, ja s'ha baixat la, partida respecte a, l'any anterior, i en la venda forestal que comentàvem, nosaltres sí que s'han acoblat a la realitat. El que passa que jo lamento que no estigués en la, en la comissió informativa, però en la comissió informativa ja es va dir que es reduïa aquesta partida conforme no s'havia fet mai ningú govern ni els anteriors ho havien fet mai, però nosaltres sí que deixàvem mai una previsió, perquè si el que estem plantejant és estudiar quin benefici podem treure a la massa forestal, i la resta de companys i companyes que van estar en, la comissió te podran, informar, el, bueno, no ho faré, pues el, evidentment, per això mateix es deixa aquesta previsió, perquè si l'Ajuntament està plantejant-se el traure-li de rendiment a aquest aprofitament forestal, per això mateix es deixa aquesta forma. Després, respecte al tema de les inversions en l'arxiu, no pot ser que estem plantejant el que l'Ajuntament tinga una contenció de gasto i mos parega superbé que n'hi hagi una contenció de gasto, i després resulta que, vulguem que passa unes inversions. Mira, l'Ajuntament haurà de fer unes inversions en el moment que tinga capacitat econòmica per fer aquestes inversions. Mentrestant, tindrà que controlar el gasto que pugui fer. I de respecte a les carreres i els camins que estàs comentant, hi ha unes subvencions que hi ha dos anys, que si se coincidixen, si se concedixen, evidentment se faran intervencions, però això hem de tindre clar també fins a quin punt hi ha coses que són competència de l'Ajuntament i fins a quin punt hi ha coses que són competència o de la Diputació o de les conselleries que corresponguin. I respecte a les altres, doncs, als altres dos capítols, evidentment, els de gastos se tindrà que controlar tant el gasto corrent, que és el que l'Ajuntament ha de controlar, que ahir en ningú moment cosa ha aparegut mal, que les regidories baixen un 5% les quantitats assignades a cada regidoria, i les transferències corrents, com és el capítol 4, el que marca és que totes les partides que van, segons, perdó, tots els capítols que van segons l'ordre establert que tenen, tenen una prioritat o tenen una altra. Per tant, les transferències corrents tenen que tindre la limitació en el moment en què l'Ajuntament pugui tindre més o menys recursos. Si l'Ajuntament l'any que ve pot tindre més recursos, doncs evidentment s'ampliaran aquestes transferències corrents. Com ara, per desgràcia, perquè el que ens fa és controlar l'autonomia local conforme comentàvem abans, i no ens transferís tal volta tot el que necessitem, i això ja hem comentat moltes voltes, que de cada 100 euros només 13 arriben a l'Ajuntament, doncs els altres 87 que es queden per qualsevol altre lloc, doncs el problema tinguem que si d'aixos 87 n'arribarem per almenys 20 més a l'Ajuntament, l'Ajuntament podria fer moltes més inversions i podria fer moltes més transferències. Ai, senyora alcalde, senyora Perdós. Simplement, i per resumir un poc, podríem entrar a tocar totes les partides de pressupost, però no estem d'acord amb el que heu plantejat vosaltres de fer els gastos, no estem d'acord amb aquests gastos, ni en què és prioritat i per vosaltres augmentar els gastos, ni en què és prioritat i per vosaltres continuar amb aquest tipus de gasto. Per vosaltres els gastos tenen una altra orientació i els ingressos també tenen que tenir una altra orientació, i per això ho tenen en compte. No m'ha de convèncer si entenc que tu ho has fet, ho heu fet de vosaltres en base a les prioritats que vosaltres tingueu, que creieu que tenen que tindre, que vosaltres per vosaltres són diferents prioritats. I que les prioritats que vosaltres creiem que siguin millors, ja està. Però clar, vosaltres esteu ahí d'un tipus de govern i ja sou la mà 6 i vosaltres la 105. Ja està, vale? Gràcies. Senyora alcalde, me da la palabra. Jo este pressupost que sí que ha baixat i que l'ha ajustat, imagino que sí. En lo que jo no estic conforme és que vosaltres és que han baixat molt cada partida de cada un. Per baixar vosaltres les partides repeteix el que no m'ha dit el poble, perquè si no la mitja no se va fer. Jo sí que parques i jardines, hemos bajado 150 euros, que no són diners, però per als ex que estan, lo mal regats i lo mal cuidats, pues quasi que me pareix que és poc, fijaos que te dic, perquè s'han abandonat, que s'han morit. Després tenim el Àvila,
la red de l'àudia. Jo veig així, que no diu res, que hi ha una televisió de diners per la red de l'àudia. La red de l'àudia vostès la tenen, si diuen, en tots els premios, a punt d'explotar. No n'hi ha setmana, o cada 15 dies, perdonen ustedes la molestia, que vamos a cortar el agua por avería, en la calle no sé qué. Torna, por avería. No te llevo el agua, pero avería. No sé. Per avería. Las que yo te digo es per avería, no per contagos. La de contagos son los contagosos, no es peor. Per avería. Entonces yo no veo ninguna previsión para esa red avia, ni para hacer las redes que están donde están caes. No veo en este presupuesto una previsión para qué. Después festes. Ustedes festes se les ha retallat. ¿Qué pensa hacer? ¿Quiénes festes pensa hacer usted dentro de un mes? Por la veritat, si tindrà que fer una mica de xina. Jo, mira, és que no vull. Vostè me mira la mica per me guiga. No, però aquí per lo de la cristiana. No la mira mal. Mira què diga. Pacha dice, quines festes pots fer tu en estos diners? Vale, sí, les faràs. Aquest any passat, quantes festes? Sí. Com el va ser? Pues... Pues dime. Pues... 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 Pues què te diga? Que las hicisteis bien, pues vale, les eres befeles o lo que eres. No estoy criticando los estés, para nadie. Farías lo que podríais. No, farías lo que podríais. Yo no estoy criticando los estés. Yo estoy diciendo que lo que habéis tallado, esto, en percebiseo de PC, que han tallado en una partida de chasis, meses. Que han tallado en una partida de no sé qué, fichor, de que no hay un mes. Y lo que me preocupa a mí se da, y aquí os estoy diciendo, desde el primer día. Desde el primer día, en cuanto a demandar nuestras provincias, pues veis que en vez de coche, camión y otras cosas, la red de la vía, Muñoz, este stick, que estaré en dos años en nuestras provincias, dedicándolos a la red de la vía, que para mí es una de las cosas principales en un país. Ahí será mi opinión. ¿Mi opinión? ¿Y tú contestas al momento? Claro que sí. Tú has dicho, no sé qué has dicho, primero el coche y la furgoneta. Estàvem gastant-se tots els mesos en reparacions més diners des que tu creus. I si no saps de vegades, i ho veus. Però s'ha gastat tots els estats provincials en aquestes coses que són una partida que dona l'Ajuntament. Si el cotxe de la policia ja ho podia eixir i el de la furgoneta ja no va passar la revisió. Que no vaig a discutir això. Home, per favor, que no està la revisió. No vaig a discutir. Home, estem en el pressupost. Bueno, si n'hi ha... Entonces yo así tengo varias cosas... Y este no lo haré. Por favor. Es cosa que igual. Yo digo al que se dispara que paga el impuesto. Tú digo al que se dispara. Usted paga el impuesto y no paga este. No, no, no me parece que no. En cultura también se ha besado. La recogida domiciliaria de basura. Se ha besado de 16.000 euros. ¿Sí? Pues el recibo que se pasará, que será per 40, per 45, no, que yo, ¿no? Si yo me canteo. Yo, disculpe, señor presidente. La que estoy hablando de la recogida de basura. Sí, yo lo sé, de qué se habla. Señor presidente, ahora. La recogida de basura la pagarán. Yo, ¿no? No sé, es que no sé. ¿Primero? No, sí, tenga que pagar, por favor. ¿Sabéis que sabéis algo? A veure, simplement és que penso que evidentment crec que el posicionament de cada grup municipal tindrà que marcar-se per un dels regidors, per una qüestió de lògica. I això és la primera. La segona és que hi ha certes qüestions que s'han plantejat ja en plenons anteriors, i ja s'han parlat, ja s'han aprovat les taxes de cara a 2013 en plenos anteriors i que se pregunten en el que correspon al pressupost de tot. No, jo estic referint al pressupost que hi ha sigut. Senyora alcalde, tinc la paraula? Sí, claro. Bé, a veure, torno a repetir que hi ha qüestions que ja s'han parlat en plenos anteriors, que, per exemple, la taxa del FEM, de la recollida del FEM, que és el que li correspon a l'Ajuntament, ja es va parlar en un plenari anterior, i per tant que ara es mescla aquest tema en el tema dels pressupostos, doncs no em sembla adequat, perquè evidentment, en base a ells, a la relació de cases i de
establiments que n'hi ha, doncs es va fer el d'integració al padró, doncs es va treure el que corresponia. Després, el del depòs, ja vam explicar per què se feia, és a dir, nosaltres vam rebre un parc mòbil que lleva de la moto de la policia, que l'havia concedit la conselleria un any o dos antes, la resta estan totes, des de la furgoneta dels operaris, una com l'altra, i l'altra encara la estem mantenint, el cotxe de la policia, és a dir, estem gastant-se, com va dir el regidor abans, un dineral en reparacions. Per això mateixa vam considerar que era una qüestió que havíem de solventar-la, perquè era molt complicat seguir mantinguent contínuament aquestes reparacions. Això no vol dir que l'Ajuntament no consideri que en el moment en el que puga fer, puga continuar en la reparació de la red d'aigües. Ara, si vostè té algun indici que això va rebentar, jo seria un poc més caute en les afirmacions que se puga fer, sobretot en un plenari, més que res per les conseqüències que puguen tindre les seues paraules. Després, evidentment, l'Ajuntament té un calendari preestablert, que és aquesta disposició, i això després, si la regidora ho considera que me corregisca, jo crec que està a disposició de tot el poble. I les inversions que se poden fer en altres coses, evidentment, han de vindre en la línia de les ajudes que l'Ajuntament puga rebre. Evidentment, si vostè prioritza en festes, evidentment serà el seu model, que el model que vostès consideraran que n'hi ha que prioritzar. Nosaltres considerem que n'hi ha certes qüestions que n'hi ha que prioritzar en un moment com l'actual, i per això mateix en aquesta línia ha sigut en la que hem treballat i en la que hem elaborat aquest pressupost. Les nostres prioritats han sigut mantenir els llocs de treball i en aquesta línia en la que hem treballat, inclús fomentar l'ocupació a nivell local i en aquesta línia en la que anem a treballar, i mantindre i reforçar els serveis socials. Perquè considerem que en una època com l'actual, on la gent no és la responsable d'aquesta estafa econòmica, no té per què pagar-la d'aquesta forma. I per això mateixa ens correspon mantindre i velar per aquestes coses. Senyora Claudi, m'agradaria. Gràcies. Les prioritats és que, segurament, poden ser les que vostè diu. Les meues són més altres. La meva prioritat no són les festes. Jo no he dit això. Jo li he dit al senyor regidor que això quines festes podria. No li he dit que siga la meva prioritat. Li he dit que quines festes podria fer ell en aquests diners. Que tot el que vostès han baixat és sempre, però en perjudicis que tenim ara, tot el que han baixat. Vostès han baixat totes les... Jo no he vist que vostès se baixen en ningú moment, ni les hores, ni res. Jo no he vist que vostès per ahir has tingut i se, vamos, i se ha prioritat, i se no l'entén. Per una altra part, tot el parc mòbil que vostès han inventat ha funcionat, que està associat, però sí. Però hi ha moltes maneres de reposar un parc mòbil sense gastar-se tots els diners dels parcs provincials, com han fet altres anys. O sea que la prioritat de vostès, però la meva seria una altra. Ni millor ni pitjor, seria una altra. Això és el que jo li vull contestar a vostè, senyor Muñoz. I en quant als puestos de treball, vostè conserve-los, però vostè, els puestos de treball, està pagant-los en els pressupostos. Que me pareix bé que la gent s'emplea, claro que sí. Y que se paga el del paro, completamente de acuerdo. Completamente de acuerdo, señor Muñoz. Pero el dinero que se están pagando son el presupuesto del ayuntamiento, de la NHB, es nuestra prioridad, son unos antes. Muchas gracias. Pero a mí me agradaría comentar una cosita, señor. Més que res per matisar, el Partit Popular votarà en contra totalment els pressupostos, perquè considerem que no heu reduït el suficient en els gastos, ni tampoc heu previst, com bé ha dit la regidora Encarna, no heu previst en quant a ingressos el correctament suficient. És depriment veure que tinguem molts camins per arreglar i només heu pressupostat 5.000 euros. En cultura no heu pressupostat res, heu baixat. En quant hi ha altres partides, que no és que siguin més importants ni menys, simple i llanament,
crec que són menys importants que la dels camins. I n'hi ha molts camins que arreglar. Si esteu esperant a recibir ingressos per part de, no sé, va comentar l'altre dia la regidora de camins que està parlant en acció i tal, a veure si alguna regla camins, us agradaria saber què és el que pensa traure, però que en 5.000 euros no s'arreglen els camins del poble, no s'arreglen. I per no allargar-ho més, el Partit Popular considera que tampoc ha augmentat en polítiques socials, com que vam acordar en la moció que antes hem debatit en l'aprovació de l'any anterior, que no heu reduït prou el pressupost i que esteu malgastant els diners que tindrien que aprofitar per coses més importants a criteri d'aquest partit de lo que esteu fent. Jo no és que no vull a la guarderia, però si sumes el que són els anys de la guarderia, la seguretat social que tindrà la guarderia, el tenim de la guarderia, els gastos de neteja, els gastos de la calefacció, anem vora 60 i pico mil euros. Els ingressos per tasses de gent són 26.000. Que és el que... És que com això està en resposta a tot, ajuntant el que recibim de subvencions, que és el que s'ha recibit de subvenció de guarderia? 18.900. Que com a sol, jo crec que més que un poble seria una consulta més passada. 18.970, això és una resolució de la conselleria que ja està resolta, que se publica en tot, i això la secretaria jo estaria disposada a donar el vostre test. Entonces, ya sabeu lo que li costa al poble també la guarderia. Que igual no ho sabíem. No ho sabíem vosaltres o tu. Elis. No ho sabíem vosaltres o tu. Si hi ha alguna cosa més, no ho sé. Sí, no ho sé. Una altra? Això no és pressupost per dir-ho. Perdona. Està l'alcalde. El que estàs dient no. Si ho sabíem no ho sabíem. Si no me la va dir. Si ho sabíem. És una cosa no dar-me-la. El que no me la té que donar eres tu. Tu m'ha preguntat. Feu-ho el favor. Si no sé... Feu-ho el favor. Senyor alcalde, jo li demano que pagarem la vostra. I vostè té tot el dret de llevar-me-la o no donar-me-la. Perquè té tot el dret. El que no té dret és el senyor Muñoz de dir si me la té que donar o no me la té que donar. Simplement jo li dic. A mi és que m'he oblidat de la senyora Muñoz, que jo sempre soc responsable de les paraules que dic. En quan jo li dic que l'aula està mal, no és perquè jo diga que jo no ho entenc, és perquè en l'altra legislació, precisament el consejal d'aules, que va fer molt bé, estava atendent de l'aula contínuament i altres persones, el balladors de l'Ajuntament estaven dient el que jo estic dient ara, que l'àmbia està, la resta està en males condicions. No és que ho diga jo, que jo no ho entenc, i soc responsable de lo que dic. Simplement, moltes gràcies. Senyor president, demana la paraula. Per concloure i per exposar el... per ser el que exposa els pressupostos, només deixar-li clar... Volia dir a ell que m'agradaria que és, bueno, que sé molt que no hagués pogut estar en la comissió de comptes perquè, exacte, ho sé molt perquè, vamos, per la nostra vida enterada o també hem transmitit, saps, coses que has dit que no són de veres. Per exemple, en camí has dit que no s'han gastat res i s'ho han gastat tot i més que haver hagut. Vale? Has dit que hi havia 2.000 euros i no s'han gastat res, doncs s'ho han gastat tot i més que haver hagut. Després han dit també que Maria José ha dit que teníem 5.000 euros en camins, ve ella a les comissions de comptes per tu i no... i també, jo no sé, altres 5.000 euros. Vale? 5.000 euros, la veritat és que ojalà. Però bueno... No, que va, són 1.900. Són 1.900, encara que no, que no, això de 5.000 euros i dir-ho tres voltes, encara que va morir una malaltia. Encara és 1.000, encara que no s'ha verificat. Vale? Entonces, només volia aclarar i ser detalls. També, vamos,
la proposta que, o lo que vosaltres penseu, pues, és molt... És d'una opinió també pues, particular, ho veig també molt bé i ho respecte. Vull dir també que hem elaborat un pressupost per meu pensar. Hem fet més gasto en polítiques de creació d'empleo i serveis socials per al nostre poble. Deixem de festes un poc i avui anem a centrar-se més en les persones, per veïns i veïnes de la Font de la Figuera. No són uns pressupostos de copiar i pegar, com han vist, són distints als de l'any passat. Són uns pressupostos pensats en les persones, ja ho he dit antes, i en la situació que hi ha avui en dia. Aprovem uns pressupostos, anem a aprovar uns pressupostos amb equilibri i sobretot amb un superàvit. Esperem que siga com els pressupostos del 2012, que anà molt bé, que hem elaborat molt bé, i ara el 2013, doncs ja s'ha parlat. Té la paraula a Vicent Muñoz, que faria demanar. Bé. Per concloure, ara sí, esperem, simplement matisar-li a la portaveu adjunta del Partit Popular, a la senyora Lluc, que el grup municipal popular ha demanat la paraula 7 vegades, entre les quals 4 ha sigut ella la que ha intervingut. És a dir, jo entendran vostès que per regular, ho dic també, però quan es queixen del temps que durem en les intervencions i demés, doncs que d'alguna manera tindran que posar-se d'acord en que o venies com un portaveu per a cada tema o que intenten controlar aquestes intervencions. Després, respecte a com vostès intenten recriminar-nos el que només hi hagi 2.000 euros en la partida de camins, que són 2.000, és que n'hi havia en 2012, i 1.900 és que n'hi haurà en 2013, simplement recordar-vos que aquesta partida la va crear este govern en l'any anterior, en el pressupost anterior, en els governs del Partit Popular en ningú moment havia hagut un cèntim de destinació municipal per a camins. És a dir, senyors del Partit Popular, estudien una miqueta alguna cosa més del que estudien.